falten les visions profundes. Per tant, Déu no és responsable de la pobresa. No, no. Ell va donar l'univers en herència a tot el gènere humà. I llavors els homes són lliures, no? I n'hi ha els que tenen títol i els que no en tenen, el que sigui, però alguns que són més llestos que els altres. I aquests més llestos han sapigut fer jugar les coses per agafar més trossos, no? I un va agafar, els espanyols van agafar Amèrica, els portuguesos l'altra meitat del món, els francesos van agafar l'Àfrica, aquests tot. Tothom es va apropiar les coses. Aquesta injustícia s'ha de reparar i fer que puguem repartir el bo que tenim, i això ho hem de fer ara. Això ho haurien de fer els grans governants del món, que per això estan, i els hi paguen per això. Però, com et dic, no els interessa prou? No estan a l'altura, no estan a l'altura. Si jo fos l'amo del Banc Mundial, canviaria molt aviat tot això. Moltes coses, no? Sí, però...